En esta categoría especial B. La número 14 de León es Cabeza, soporte del Team Perry. El autor Alfredo de Metz. Al gabinete repartido. Vamos a enseñar a la cosa número 16 y continuar. Esta categoría ordinaria, la número 16, que en este caso, porta per lema Muñecas de Trapo, s'emporta el segon premi de Carrozas Sánchez, també patrocinat per l'Ajuntament i tripulat per l'agrupació El Pilar Sant Francesc. Segon premi per aquesta